Som els nens i nenes de l'aula d'atenció especialitzada Tambor i del Centre d'Educació Especial Les Girafes Blaves i del Centre d'Atenció Especialitzada. Tots tres són serveis d'annexa fundació. Els infants amb discapacitat també podem cuinar. Tan sols necessitem que pensin en nostres capacitats i ens adaptin l'accés als diferents estris que s'utilitzen a la cuina, en funció d'allò que podem fer. A nosaltres ens encanta descobrir nous sabors, tocar diferents textures, jugar i experimentar els aliments. Fer-ho ens proporciona noves experiències que ens permeten millorar i desenvolupar les nostres capacitats i habilitats, tant a nivell motriu, sensorial, comunicatiu, cognitiu i social. Els nostres profes adapten els petits electrodomèstics, que fan la cuina fàcil i divertida. Així tots nosaltres podem fer el mateix que la resta de nens i nenes. Cuando los niños y niñas hacen zumo con la licuadora o mezclan el huevo y la harina para hacer un pastel, hay dos aspectos muy importantes. El primero, que puedan experimentar y probar lo que han hecho entre todos, texturas, gustos, sabores nuevos, y la más importante, que han estado trabajando todos estos aspectos de una forma lúdica y divertida. A Nexa tenim en compte les capacitats dels nostres infants. S'adaptem les activitats de forma que puguin desenvolupar la seva autonomia. És tan fàcil compartir de què podem fer i de com ho fem. Per a les famílies és important que ells puguin reproduir a casa aquesta forma de fer i tenir activitats per fer en família. Som molts els nens i nenes que anem a Nexa Fundació, així que si volem fer possible el projecte Nosaltres Podem Cuinar, ens aniria molt bé disposar del següent material. Amb la batidora farem diferents pastissos i magdalenes. Així podem treballar l'alimentació, els gustos i les textures. Amb la màquina de fer crispetes treballarem les olors i el contrast salat i dolç. Amb la liquadora descobrirem nous sabors amb sucs de diferents fruites, alhora que experimentarem amb noves textures. També necessitem caixa de connexions, una cadira interior i un bipedestador, que serveix perquè ens puguem mantenir drets. Per fer funcionar els electrodomèstics necessitarem una capsa de connexions com pot ser aquesta i un pulsador com pot ser aquest. Quan enduiem l'electrodomèstic a la caixa de connexions i premem el botó, s'encén allò que hem connectat i llavors comença la diversió. Per tal que els nostres alumnes puguin utilitzar aquests utensilis de cuina, aquesta liquadora o qualsevol commutador que activi qualsevol robot de cuina que permet fer qualsevol massa de pastís, etc., és molt important que estiguin ben posicionats. És a dir, qualsevol producte de suport que els mantingui ben posicionats, que controli el seu cos, facilitarà que aquests nanos puguin activar l'utensili en concret, amb la mà, amb el colze, amb el braç, amb el que estiguin capacitats, ja que tindran el cos totalment controlat amb tots els suports posturals necessaris per a la seva posició correcta. Així doncs necessitem que aquells infants que ho poden fer asseguts, que tinguin una cadira adaptada interior perquè estiguin ben asseguts. Aquells que ho puguin fer de peu, que tinguin un bipedestador, amb l'objectiu de que el seu cos estigui ben controlat, ben estructurat i que maximici al màxim aquesta capacitat manipulativa en la part del cos que sigui per activar l'utensili en concret. Perquè veieu que som capaços de fer tot el que us hem explicat, us volem ensenyar algunes de les nostres experiències culinàries. Esperem que us agradin molt!